Orígens, segles II abans de Crist a I després de Crist. Les evidències d'ocupació humana més antigues, que no són visibles, corresponen a uns forats de pal destinats a sustentar una construcció de fusta, entre el segle II abans de Crist i la primera meitat del segle I abans de Crist. A mitjan segle I abans de Crist s'hi va fer una primera edificació de murs de pedra lligada amb fang, que fou reformada per construir-hi 2 forns, destinats probablement a la cocció de pa. Damunt d'aquests forns, quan es construí la gran factoria vitivinícola, cap al 30-40 després de Crist, s'hi instal·là una sala de premsatge de raïm, torcularium. Al costat hi havia un dipòsit per a la recollida del most, amb una canonada de desguàs de plom que el conduïa cap a les grans tines semisoterrades, d'òlia de fossa, on es transformava en vi. Els estudis analítics han permès determinar que el darrer most que va passar per la canonada era per a vi negre.